Bueno, hello, good morning. Uh, can I help you? Hello, good morning. Uh, can, you help, can you help me? Help you? Aquestes són algunes de les nocions bàsiques d'anglès que han après en les dues primeres classes aquest grup de persones en situació d'atur de Canovelles. Tots ells participen en un curs d'anglès per a hostaleria que ofereix el Servei Local d'Ocupació al Centre de Formació Meca Ràpid. Bueno, yo soy estudiante de cocina en Aula Culinaria de Granollers. Y bueno, para la hostelería, pues me gustaría aprender inglés porque lo piden muchísimo. He estado trabajando en bares, en restaurantes, pero nunca me he encontrado a nadie, porque ha sido por aquí cerca y no hay por aquí no hay mucho turismo. Els participants busquen que aquest curs els ajudi a trobar feina, sobretot de cara als mesos d'estiu quan en el món de l'hostaleria augmenten les contractacions pel turisme. Per això han de fer un repàs dels coneixements d'anglès i assimilar les expressions bàsiques. La més essencial seria el Can I help you? et puc ajudar, eh, necessites alguna cosa, i eh, yes, please, eh, amb el please i amb el thank you. Aquí hi ha que fer molta, perquè és una qüestió cultural que tenen ells, que nosaltres moltes vegades som més secs i sempre els hi repeteixo, no? És la muletilla que hi ha que posar al final pràcticament de totes les frases. El curs ha tingut una molt bona acollida i s'han ocupat totes les places disponibles. Durant aquest mes d'abril també s'està fent formació relacionada amb els hàbits de la recerca de feina. No. He's great.